El turisme està d'aniversari. Fa un any que comença a rodar la Ruta 99 per atraure l'arribada de visitants a les zones despoblades del nostre territori. En concret, sobre el mapa de la comunitat, s'han dissenyat diversos itineraris per enllaçar 24 municipis de menys de 100 habitants, tots estos que tenim ací, que ja han vist com en l'últim any han reactivat la seva activitat turística. És el cas, per exemple, de Pavies, a l'Alt Palància. Sofia Rigo. Així és, i és que rutes de muntanya com esta, per a fer a peu o en bicicleta, els monuments i vestigis arquitectònics, la bona gastronomia i, en essència, la pau i la tranquil·litat per poder descobrir, desconnectar i disfrutar pobles amb encant com este Pavies a la Serra d'Espadà. És el que busquen molts dels turistes que ja s'han sumat a la Ruta 99. És una nova forma de viure el turisme de proximitat que dinamitza estos pobles menuts i els atorga, a més, un nou símbol d'identitat. Vallibona, als Ports, és un dels 24 pobles que llueixen des de fa un any l'emblema de la Ruta 99. Des de l'inici de la Ruta 99 sí que vam notar una afluència de gent que venia fent la ruta. Augment de visitants en cap de setmana, però sobretot, diuen, de dilluns a divendres. Tinc que dir que el 90% són tot motoristes. Clubs de moto o de motos a soles. Per al veïnat ha sigut un revulsiu. Feia falta algo perquè la gent digui, ostres, pues quin puesto més xulo, no? És una parada obligatòria per completar la col·lecció. Una col·lecció formada per localitats com Benillup, al Comtat. Bueno, estoy haciendo la Ruta 99 en bicicleta para disfrutar de los entornos y los pueblos a los que pertenece. La Ruta 99 els ha ajudat a desestacionalitzar el turisme. És un poble xicotet, en estiu es massifica molt, però durant l'any són poca gent, sí. Una manera també de dar a conocer esas poblaciones que no... que la gente desconoce y son poblaciones pues, que ya ves tú, unas vistas que tienen. I este segell acredita que s'ha passat per cada localitat de la ruta. Ara estem a Pavies, a l'Alt Palància. Grups de motoristes l'han redescobert gràcies a la 99. Quan la gent ve, se queda bocabadat de com és de bonic. Aquestes xiques fan la ruta a peu. Hem anat este matí a Torralba de Pinar, ara estem així a Pavies i després anem a Higueras. Una manera única de disfrutar del territori, sol, en grup o en família, la ruta acull.